Et dono la benvinguda a un nou vídeo de la secció de barbarismes. L'estaves esperant, no? Jo també, tenia ganes de fer-lo. Si vols dir i escriure menys barbarismes en català, no et pots perdre estos vídeos tan curtets i veiem els barbarismes de 3 en 3 i amb exemples. Però no m'allargo més. Comencem amb els 3 barbarismes d'avui, que són 3 substantius incorrectes en català. El primer és retras. El tren ha arribat amb retras. Incorrecte. La forma correcta és retard, arribar amb retard. Segon barbarisme. Has sentit mai el mot aclaració? Només vull fer una aclaració. L'equivalent correcte en català és aclariment. Deixa'm fer un aclariment, sí? I tercer barbarisme d'avui, promig. El substantiu promig tampoc no és correcte. Com es diu llavors el promig d'edat és de 25 anys? En català farem servir la paraula mitjana. La mitjana d'edat, o escriu una mitjana de 3.000 paraules al dia. Per cert, tampoc no és correcte mitja. Ni promig ni mitja. D'ara endavant fes servir mitjana. Fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat i vols continuar aprenent barbarismes i altres incorreccions i expressions en català, et recomano que seguisques el compte d'Instagram Parlem d'Escriure en Català. Hi trobaràs moltes píndoles lingüístiques com esta per aprendre una miqueta cada dia. Ens veiem al pròxim vídeo.